Anem a Martel. Martel, cop de cap, defensiu d'Esquerdinha. Ricardo surt ràpid, Diego per Esquerdinha. Una... Bueno, i hem vist després de la primera que ha vingut una del Barça. I molt bé, aquí les han passat per Xota, entre ells Simbinya, ara també a Santa Coloma. Cornes que ha ordenat Andreu Plaza en el temps mort. Fem l'acció, justament de Xino, molt ben defensat ara per... des del corna, que pica Martel. Busca posició Xino i... Sempre dona un plus diferent a la resta, perquè és una cosa que... Compte Mussin i a punt de... Que Osasuna veient el punt...